pressupost del Patronat de Turisme és el mateix que quan començàrem la legislatura, no ha variat ni un cèntim, però la nostra aportació a aquestes línies de subvenció ha anat creixent. Per tant, el nostre objectiu sou vosaltres, sou els ajuntaments, sou els ciutadans i sou aquells que realment feu possible que el turisme existisca. A productes turístics tenim 650.000 euros. Entrareu tots els que sigueu menors de 30.000 habitants, que hageu signat el codi ètic. Almenys des del patronat, és que les nostres ajudes servisquen de complement a altre tipus d'ajudes per a generar allò que estàvem parlant, que era l'acció, l'activitat econòmica des de la perspectiva turística. Això no és la solució de res, és una ajuda, i això forma part d'una estratègia que vostès porten en els seus municipis i que nosaltres donem suport. És dir, nosaltres el que volem és que aquelles accions que es presenten en el nostre dietari, en el nostre programari, que és el pla d'actuacions, puguen ampliar-se i puguen combinar-se.